Hola, doncs jo penso que he esperat ja un temps perquè l'Ajuntament de Moià, crec que és aquest el signe, Moià, em respongui. Val? Llavors, ara ja jo m'he cansat d'esperar i vull que més persones eh, estigueu informades del que està passant i m'ajudeu a dir-los a l'Ajuntament o qui toqui, dir que, si us plau, ja n'hi ha prou i respongueu, d'acord? Us explico. Aquí hi ha una instància, que no sé el nom, el signe, ho sento, demanant que el regidor em doni una resposta d'un problema que he vist. Que aquí hi ha les coves del Toll i jo he preguntat el preu per persones sordes per anar a fer una visita a les coves del Toll. Val? Llavors em van dir els preus per persones sordes o és igual, tots els preus sempre són iguals perquè les visites són adaptades, són accessibles per tothom. I jo vaig dir, perfecte, perquè les persones sordes necessiten algun tipus de... necessiten la informació, entendre-ho bé. Val? Llavors necessiten llengua de signes o que el guia sàpiga com informar bé a les persones sordes. La resposta de les coves del Toll va ser que pagaven igual les persones sordes, però que sempre el grup de persones sordes s'havia portat l'intèrpret. O sigui que les persones sordes paguen igual que les persones oients, però la informació no els hi arriba i han de portar el seu propi intèrpret. Val? Jo vaig explicar que potser abans sempre era així, però que jo penso que potser podem canviar ja aquestes situacions que no són justes, perquè vosaltres potser ja sabeu que la llengua de signes és una llengua oficial aquí, igual que el català, igual que el castellà, d'acord? Llavors, jo penso que és molt fort i un problema greu que a les persones que parlen la llengua d'aquest país se'ls estigui dient sí, vens, però pagues igual i a més et portes tu un intèrpret, vale? Llavors, vaig demanar parlar amb el regidor. Fa com 2 mesos, val? Llavors vaig trucar per telèfon i una de les noies que treballa a l'Ajuntament, que és super simpàtica i jo no me'n recordo del nom, però és molt simpàtica, val? Em va dir, sí, espera, que et passo amb el regidor. Em vaig esperar i llavors la mateixa noia em va respondre, mira, el regidor diu que per telèfon no, que no contacta ara, no, que vinguis i facis una instància. Vale? Jo ho sento, perquè jo tots els signes no els sé, però m'esforço i si els signes no sé, els pregunto o faig dactilològic o jo intento comunicar-me bé amb persones sordes. Jo no estic dient que tothom hagi de saber llengua de signes, però penso que ens hem d'esforçar per fer una bona comunicació amb persones sordes i demanar ajuda a persones que entenguin bé la llengua de signes o el que sigui, a mi m'és igual. Val? Llavors, em van dir que fes una instància. Jo vaig anar a l'Ajuntament, i vaig fer aquesta instància, que si mireu és del dia 15 del mes de gener.
d'acord? Avui és dia 9 de març i no m'han dit res, val? Jo demanava una mica urgent perquè jo volia acompanyar a un grup de persones sordes amb infants sords a l'abril i estàvem preparant una excursió per anar-hi. I jo el 15 de gener vaig demanar urgent, si us plau, trobar-me amb el regidor o regidora, no me'n recordo què és. Jo penso que és home. Vaig demanar, si us plau, que fos urgent per preparar bé, per si ells necessiten ajuda per saber com adaptar una visita guiada o el que sigui, però no m'han dit res. I jo ara ja estic farta, estic cansada. M'agradaria que, de moment, les persones que vulgueu col·laborar amb això, feu un vídeo demanant a l'Ajuntament de Moià, de moment, perquè no sabem a qui demanar res, que, si us plau, volem una resposta. Perquè potser jo no sóc sorda, però jo vull que el poble on jo visc sigui accessible per sords, per cadira de rodes, pel que sigui. I si jo demano que busquin una solució a un problema, almenys vull una resposta. Llavors, potser podríem fer vídeos que digui nosaltres volem una resposta, d'acord? Una resposta. Nosaltres volem una resposta. Sí? M'ajudeu? O un vídeo dient el que vulgueu a l'Ajuntament, d'acord? D'aquest poble que es diu Moià. Dieu, què passa? Doneu la cara. Què? No? Aviam si... Aprofito per dir que el poble d'aquí molt a prop, que es diu Estany, tenen visites guiades amb llengua de signes. Han vist que hi havia la necessitat de que les persones sordes puguin rebre bé la informació i llavors han adaptat unes pantalles amb llengua de signes per fer les visites guiades bé. I jo els dic gràcies i molt bé per estar fent això. També aprofito perquè sé que al poble que es diu Garriga, allà també estan ara intentant pensar una solució perquè les visites guiades siguin adaptades en llengua de signes. D'acord? Llavors, mireu que hi ha pobles que estan intentant fer accessible a la llengua de signes diverses coses i diverses situacions. Doncs Ajuntament de Moià, jo crec que és així. Penso que és així. Moià, volem una resposta, si us plau, ja. No esperem més. Gràcies.